I ara te toca, Eva. Bona vesprada a tots. La meva germana me l'ha ficat un poc difícil, xata? Volia donar les gràcies a la meva família per estar així, al meu home per la paciència. T'he deixat diazepam en el caixoner de la mesita perquè es comença un any. Fills, cuideu el papa, vale? Vull donar les gràcies a la comissió perquè el dia que em vaig presentar vaig notar l'emoció de que tots volíeu, també en mi. Així que gràcies per fer-me sentir tan especial en uns moments per mi un poc difícils. Ara sóc una presidenta com tots, pegar al mòbil. Gràcies, Eva.